Dius que mica en mica aquests hem anat presentant coses relacionades amb les festes, ja tots sabeu qui seran les pregoneres d'aquest any, les Tures. També coneixeu la programació musical, les poquíssimes novetats, perquè tenim unes festes magnífiques en aquesta ciutat i la veritat és que la tasca que se m'ha encomanat com a regidor és que no toqui gaire res, és a dir, que les festes ja funcionen, ja estan bé i per tant són unes festes de continuïtat. I hi ve un dels moments especials, que és la descoberta d'un cartell, que com veureu té relació doncs, amb aquesta torre que ens acompanya. És un cartell en primer lloc modernista. Per què modernista? Aquest any és el 150è aniversari del naixement de Ramon Casas. A Olot teníem la càrrega d'en Casas. És una mica doncs, el missatge del cartell que sigui modernista. Després podreu veure el que és el gegant, que està en primer terme, tot posant. És l'any de Miquel Blay, perdó, que també fa 150 anys del seu naixement. Per això el gegant és el protagonista del cartell. Després tenim el gegant i la gegantesa, que ja ho veureu, que brinden per lo que seria la ciutat, brinden per Olot. I quan s'uneixen els gots, tenim l'escut de la ciutat. I després també hi ha una mica, doncs, els gegants estan vestits de gala, recordant una mica el que seria actes com, per exemple, el Ball Pla, un acte doncs, nostàlgic. Per tant, el cartell podríem dir que és un cartell festiu, nostàlgic i esperant bueno, que la gent agradi i que el disfruteu molt. Això és la idea que he tingut, que tothom pugui agradar i que estigueu tots contents. Aviam què serà.